Alumnes com aquests de l'Escola del Treball podran fer les seves pràctiques a partir del curs vinent en dependències i serveis municipals. Es tracta d'una iniciativa pionera en la qual hi participaran uns 500 alumnes que cursen la modalitat d'FP dual en 11 centres públics i concertats de la ciutat. Combinaran l'estudi teòric a les aules amb iniciar-se al món laboral en instituts i empreses municipals, a seus de districtes o al mateix ajuntament. És una aposta que fa l'Ajuntament per fomentar l'increment de l'experiència professional dels estudiants de formació professional, incrementar el prestigi d'aquests estudiants i d'aquesta formació i alhora el prestigi que l'Ajuntament té també com a empresa, doncs, transmetre aquest coneixement als estudiants. L'FP dual alterna l'estudi amb el treball i s'allarga durant dos cursos escolars. Així, en aquesta modalitat, durant el primer any es fan pràctiques a l'administració pública i durant el segon els alumnes ja disposen d'un contracte laboral. D'aquesta manera es busca incentivar la contractació dels joves. Thank you.